Cada cop podem comprar menys coses amb els mateixos diners. Estàs cansat que els teus diners no valguin res? Doncs escolta que això t'interessa. A part de l'euro, hi ha una altra moneda en circulació. Sí, aquesta moneda és el res. A Bèlgica hi ha més de 100.000 persones que gaudeixen de més poder de compra amb el res i a Catalunya també es pot fer servir a centenars d'establiments a prop teu que accepten el res per comprar. El res té el mateix valor que l'euro, tot i que un res equival a un euro, té més avantatges. Obtindràs un 50% o més de diners extras per cada recàrrega que facis al teu compte. I encara podràs obtenir més diners per distribuir targetes o si t'aculls a les ofertes del 2x1 o 3x2 que farem per tu. Anima't, un compte res és gratuït i d'aquesta manera tindràs més diners per comprar més coses gràcies al res. A més, fent les teves compres als establiments res, defensaràs el comerç local i ajudaràs a mantenir els llocs de treball del teu país. Què seria del teu poble o ciutat sense el petit comerç? Gaudeix del seu tracte personal, pròxim i de qualitat, i ara, amb res, al millor preu. Pots consultar la llista dels establiments, empreses i autònoms que accepten el res a la nostra pàgina web, res.cat, i estigues alerta de les seves promocions. No et quedis sense res i recorda que amb res tots hi guanyem. Segueix-nos a les xarxes socials. T'hi esperem!